El compromís és una forma de ser i estar en el món. Et convida a sortir de tu mateix per trobar-te amb els altres. Et fa por canviar. No saps si seràs capaç de fer alguna cosa diferent, però no pots quedar-te de braços plegats mirant. Hi ha alguna cosa dins teu que t'empeny, que et diu que les coses poden millorar. Tu pots fer-ho possible. Per entendre millor i acceptar els altres, has d'aprendre a mirar, escoltar, estar al seu costat, deixar-te tocar per la vida, commoure't. Davant del dolor i de la injustícia que pateixen tantes persones al teu voltant, el teu compromís et convida a viure amb generositat, a donar el millor de tu mateix, a fer possible un món millor perquè ningú hauria d'estar obligat a deixar casa seva. Ningú hauria d'estar exclòs de cap dret humà. Si busquem un món millor, hem de promoure un model econòmic més just per a tothom i més respectuós amb els recursos naturals. El canvi comença dins teu, aquí i ara, amb petites accions i petits gestos. El teu compromís es fa fort quan el comparteixes amb els altres, en comunitat. El teu compromís millora el món.